bona tarda. Avui comencem fent referència a les més de 1.400 persones que van celebrar aquest dissabte els 40 anys de Direxis Tuxal en un sopar al Pavelló Olímpic de Badalona. L'empresa va deixar clara, va destacar el creixement de la seva plantilla des dels seus inicis i va deixar clara la voluntat de continuar ampliant-la. De fet, la intenció de Tuxal és ampliar el servei que ofereix amb l'adquisició de nous contractes també fora de Catalunya. Durant la vetllada, l'empresa de transports públics va fer un repàs de l'evolució que ha viscut al llarg d'aquestes 4 dècades. A banda de l'aniversari, l'esdeveniment també va voler festejar la renovació del contracte del servei d'autobús diurn i nocturn al Barcelonès Nord. En aquest sentit, la direcció de Tuxal va assenyalar les aspiracions de l'empresa de continuar creixent. Lo que comenzó con 32 coches, a día de hoy contamos con 600 vehículos entre ambulancias y buses. El equipo que gobierna y dirige la compañía pone cada día todo su empeño en consolidar el grupo y garantizar su futuro y expandirnos más. A día de hoy estamos ya intentando ir más allá y vamos a ir a unos concursos tanto en Cataluña como en el País Vasco como en Galicia. El que més es va elogiar durant la nit va ser el model laboral de Direxis Tuxal basat en l'economia social. L'acte va comptar amb la presència de la vicepresidenta segona del govern espanyol, Yolanda Díaz, qui va titllar l'empresa de pionera. En aquest sentit, la ministra de Treball i Economia Social va defensar estendre el model arreu de l'estat espanyol seguint l'exemple de Tuxal. La economia social és especialment resilient, és feminista. 2 de cada 3 puestos de trabajo en la economia social estan ocupados por mujeres. És, com ha dit Federico, una economia solidària i, per tant, con el ejemplo de Tuxal, os pido que sigamos trabajando para mejorar la economia social. Per la seva banda, l'alcalde Xavier García Albiol va destacar que l'eficàcia de Tuxal és fruit del factor humà de l'empresa. També va posar en valor la vinculació entre l'empresa i la ciutat de Badalona. No se entiende Badalona sin Tuxal y probablemente Tuxal no se entendería tampoco sin Badalona. Habéis superado a lo largo del tiempo, lo decía Federico, momentos de dificultad, momentos complicados, crisis económicas, pero sabéis reponer. A l'acte hi van assistir també la secretària d'Estat d'Economia Social, Amparo Merino, el delegat del govern espanyol a Catalunya, Carlos Prieto, el secretari general de l'UGT, Pepe Álvarez, i els alcaldes de Santa Coloma de Gramenet, Sant Adrià de Besòs i Montgat. I aquesta tarda se celebra el primer ple municipal ordinari després de les vacances. Un ple que es preveu curt i sense gaires punts rellevants més enllà de les mocions presentades per l'oposició. En primer lloc, Esquerra i el PSC presenten conjuntament una proposta per fer de forma urgent un pla de pacificació de dalt la vila i fer front als problemes de mobilitat que pateix el barri. En segon lloc, Esquerra i Badalona en Comú Podem presenten una altra moció per reclamar un local d'assaig pels castellers de Badalona. De fet, els propis castellers han convocat una concentració a la plaça de la vila per tal de donar suport a aquesta reivindicació. Paral·lelament, la plaça també acollirà les reivindicacions de l'AFA de l'escola Ventós Mir, que reclamen més transparència a l'Ajuntament sobre la construcció de la nova escola i sobre els possibles endarreriments d'aquesta obra. I el PSC acusa l'alcalde d'irresponsable de no actuar davant l'increment de robatoris amb violència durant el primer semestre de l'any. El líder socialista Fernando Carrera defensa que García Albiol amaga les veritables dades empiolades sobre delinqüents multireincidents i no actua davant la veritable arrel del problema. Carrera considera que Badalona ha viscut un estiu negre pel que fa a la seguretat. Ha posat com a exemple l'increment del 13% dels robatoris amb violència que deixa el balanç del primer trimestre del Ministeri de l'Interior en comparació amb l'any passat. El socialista defensa que l'alcalde només parla de la multireincidència i dels furts, quan aquest tipus de delictes s'han reduït lleugerament. El veritable problema o el problema més greu són els robatoris amb violència. I d'això no se'n parla. Què passa amb els robatoris amb violència? El primer, si és robatori amb violència, la persona entra a presó. Per tant, no tenim aquí el problema de si són multireincidents o no. I
L'alcalde el que fa permanentment és parlar de multireincidència, però clar, és que el dibuix de la ciutat és terrible. El líder socialista lamenta que García Albiol centri els seus discursos a assenyalar l'origen dels delinqüents. Assegura que això vincula migració amb seguretat, quan per carrera un dels factors que més influeix són les condicions econòmiques i socials de la població. El socialista demana contundència també en el funcionament dels serveis socials. Assenyalar de forma simplista ens porta a conclusions terribles. I jo crec que el que està fent l'alcalde és totalment irresponsable, perquè al final fa de l'anècdota cas. La coordinació policial és un element cabdal, que tinguem recursos suficients com perquè la policia treballi i no tinguem una patrulla cada nit és un element central, i després que les polítiques socials funcionin en aquesta ciutat. És a dir, és que parlem poquíssim de què passa amb el tema de serveis socials. En una entrevista al Badalona Matí, Carrera ha lamentat en aquest sentit que el govern local no hagi anunciat cap projecte per millorar les condicions socials dels veïns dels barris més vulnerables de la ciutat. I parlem ara de les guinguetes de Badalona. Els seus responsables asseguren que una rebaixa en el cànon que han de pagar a l'Ajuntament facilitaria la viabilitat dels negocis. Una quantitat que afirmen alguns d'ells s'ha duplicat respecte a l'any passat i supera els 40.000 euros. Hi ha establiments que ja han tancat aquest cap de setmana coincidint amb el fi de la temporada de l'any, i d'altres s'esperen a fer-ho en les pròximes setmanes. La temporada d'estiu a les platges de Badalona ja està a punt de concloure i per algunes guinguetes ha estat un dels pitjors estius. És el cas de la guingueta Cailua, situada a la platja del Pont d'en Botifarreta i que tancarà aquest diumenge. Ha passat a pagar 23.000 euros, 25, a pagar el doble. Llavors això, doncs clar, fas números i si és una temporada que t'ha plogut, que no hi ha hagut molta feina i tal, doncs arribes al final i dius, hòstia, amb tot el que jo he facturat, vas fent números i al final dius, hòstia, doncs sí, em queda res. Llavors, bueno, sí que estem pensant potser fer una espècie d'escrit, no, a l'Ajuntament per explicar una mica com era la temporada. També vam tenir problemes amb l'aigua, amb la llum, hi ha molts problemes amb la policia, que constantment és ves con cuidado con esto, que si la música, que si el tema de les taules. Com el Cailua, la guingueta Guaira, situada a la platja del Cocú, critica que no han pogut dur a terme activitats als seus establiments, com ara concerts o esdeveniments, a causa de la falta de llicències. Tot i així, celebren la fidelitat del client badaloní, que els ha permès tancar l'estiu amb beneficis. Perquè hi ha alguns veïns que es queixen per el soroll, el que sigui, però bueno, no hem pogut, i és una llàstima perquè és un servei que donem a la gent aquí i que al final els bolos es fan de les 7 fins a les 9 de la tarda, que no molesta ningú, i són tots músics de Badalona i que contractem i que aquest any no han tingut feina. Les dues guinguetes reclamen més flexibilitat a l'hora d'obtenir els permisos per a fer activitats més enllà de les gastronòmiques. I abans d'entrar en plana cultural, els expliquem que una quinzena de persones s'han sumat a la bicicletada organitzada aquest diumenge a Badalona amb motiu del marc en el marc de la Setmana Europea de la Mobilitat. Alguns dels assistents s'han pedalat per reivindicar que s'ampli la xarxa de carrils bici a la ciutat. Els ciclistes han sortit des del Parc de Montigalai i han arribat fins al Passeig Marítim. La major part del recorregut l'han fet compartint carril amb la resta de vehicles. Precisament alguns d'ells han considerat que la baixa participació en la iniciativa demostra la falta d'infraestructura ciclista a la ciutat. A Badalona és que no hi ha cap carril bici, n'hi ha dos, el de la platja, que és per oci, i després el que hi ha aquí a la Rambla Sant Joan, que està destrossat, no? El manteniment és nul. S'ha de compartir trams complicats, per exemple, l'altre carril bici que hi ha al carrer Sant Bru queda com una part allà desconnectada de la resta de la ciutat. Tens una part que és pel centre, que és molt complicat anar amb bicicleta, compartint amb autobusos, cotxes. Des del govern local defensen la seva voluntat de millorar la connectivitat de Badalona amb els municipis veïns, així com també habilitar més quilòmetres de carrils bici. Això sí, admeten que encara no hi ha un calendari per fer-ho. Bé, la nostra ciutat té més de 5 quilòmetres de carril bici, i la voluntat d'aquest govern efectivament és augmentar, doncs, aquests carrils bici que tenim a la nostra ciutat, i no només això, sinó també la seva seguretat. No tenim una calendarització concreta i específica, però sí que són projectes que sortiran en un espai de temps molt breu. Sota el lema Compartim l'espai públic, l'Ajuntament ha organitzat diverses activitats per incentivar la intermodalitat, és a dir, animar els veïns a moure's amb transports alternatius al cotxe. Arreu de Catalunya, la Setmana Europea de la Mobilitat arrenca avui dilluns i s'allargarà fins diumenge vinent.
Imaginant Badalona és el nom de la nova exposició col·lectiva del grup de Belles Arts que s'inclou en el marc del Manifesta 15. Nosaltres hem anat a veure-la. Al futur. Sota aquesta premissa, la sala d'exposicions del refugi exposa prop d'una vintena de pintures de diferents estils i tècniques, que passen per l'ús de les aquarel·les fins a l'oli. El títol, Imaginant Badalona, dona ales als artistes del grup de Belles Arts a mostrar la seva visió de futur de la ciutat. Una oportunitat pel col·lectiu de participar i formar part de la Bienal Manifesta 15. Todo lo que sea temas culturales nos parece estupendamente porque yo ya llevo muchos años luchando en Badalona por la cultura. La temática era Badalona y el futuro. Hemos hecho, cada uno ha traído a su manera algo relacionado, pero con el tema un poco libre. Una de les novetats d'aquest any és la participació més destacable d'artistes joves. La mostra es pot veure a la sala d'exposicions al refugi amb accés lliure fins al 29 de setembre. Bona tarda. Avui els expliquem que es dispara el nombre de dones ateses per violència de gènere al SIAT, el Servei Integral d'Atenció a la Dona. Segons l'alcalde, segons assegura, el SIAT ha passat d'atendre un o dos casos mensuals abans de l'estiu a fer-ne una o dues atencions diàries. L'increment ha portat al govern local a contractar d'urgència un servei d'allotjament per les afectades. Les xifres les ha facilitat Xavier García Albiol durant una entrevista al Badalona Matí. Explicar que es tracta d'un canvi de paradigma que ha fet que el govern hi actuï d'urgència. De moment, Serveis Socials està preparant un contracte que permeti a les dones que han patit violència de gènere poder tenir un sostre temporal. L'alcalde calcula que s'hi podran estar un any i no descarta ampliar els recursos del SIAT si la tendència es manté. I han contractat un servei per aquest augment de persones amb aquesta situació doncs puguin tindre una sortida temporal, puguin tindre on anar a viure de manera temporal. No? I aleshores, doncs aquest matí hem estat parlant, la tramitació ja s'està realitzant i per tant atendrem aquestes persones i si cal reforçarem el servei. Veiem com evoluciona. Durant l'entrevista, García Albiol també ha parlat de la pacificació del carrer Francesc Layret. Assegura que a finals d'aquest mes de setembre ja estaran enllestit un darrer esborrany per presentar a les associacions de veïns i comerciants per convertir aquest vial en una segona rambla. No podem ser l'única ciutat de Catalunya on passen milers de cotxes per la porta de l'Ajuntament i de la plaça La Vila. I repeteixo, sent molt conscients que s'ha de resoldre el tema del transport públic, que ja ho estem treballant i tenim més o menys alguna proposta. El tema de càrrega i descàrrega, i el tema d'entrada i sortir de vehicles als pàrquings. L'alcalde també ha parlat de seguretat i coincideix amb el líder de l'oposició, el socialista Fernando Carrera, en la necessitat de convocar una junta de seguretat local. Pel que fa a altres temes pendents, García Albiol ha explicat que l'Ajuntament està a l'espera d'un darrer tràmit del Ministeri per rehabilitar el pont del Petroli, unes obres que podrien iniciar-se al maig de l'any vinent. I les xifres de l'augment de denúncies de violència de gènere les ha fet públiques l'alcalde avui dimarts, dia en què els Mossos d'Esquadra han detingut aquest migdia al barri de Nou Barris de Barcelona l'home que ahir dilluns a la tarda hauria agredit la seva parella i li hauria amputat la mà a Santa Coloma de Gramenet. Els fets s'haurien produït ahir entre les 4 i les 5 de la tarda al passeig de la Salzareda de la ciutat. Els agents van rebre l'avís a 4:45 de la tarda, van identificar el presumpte agressor i van activar un dispositiu de cerca i captura que ha acabat aquest migdia amb la seva detenció a Nou Barris. L'home passarà en les properes hores a disposició judicial. En un comunicat, l'Ajuntament colomenc ha condemnat l'agressió i afirma que ha activat els serveis de suport a les víctimes de violència de gènere i al seu entorn familiar. El consistori explica que l'alcaldessa Mireia González està fent un seguiment dels fets i que s'ha interessat per l'estat de la dona que, segons diu, està ingressada al centre hospitalari i sense que es temi per la seva vida. També la consellera d'Interior i Seguretat Pública, Núria Parlon, ha condemnat l'agressió.
I tornant a Badalona, l'alcalde Xavier García Albiol s'ha compromès a presentar una proposta entorn la pacificació del barri de Dalt la Vila abans que s'acabi l'any. Així ho ha expressat després que el ple municipal, celebrat ahir dilluns, s'hagi aprovat per unanimitat una moció presentada per Esquerra i el PSC en suport d'aquest pla. El govern i l'oposició, juntament amb l'Associació de Veïns de Dalt la Vila, han coincidit en la necessitat de reordenar la mobilitat del barri, garantint la seguretat dels veïns i els entorns escolars. El govern comparteix la problemàtica denunciada pel veïnat i assegura que ja treballa per resoldre-la. De fet, des de Via Pública asseguren que treballen conjuntament amb la Diputació de Barcelona un pla de mobilitat urbana sostenible on s'incorpora un pla de pacificació per Dalt la Vila. L'alcalde, a més, s'ha mostrat optimista i espera poder presentar una proposta concreta abans que finalitzi l'any. Alguns carrers de Dalt la Vila no poden seguir com estan, s'han d'endreçar, s'han d'ordenar. Alguns carrers del centre de Badalona, per exemple, el que tenim davant, doncs no pot seguir sent una carretera. I això ho hem de fer compatible amb els interessos dels comerciants, amb els interessos dels veïns i amb l'interès també del transport públic. I aquí hem de ser capaços de poder-ho lligar tot perquè aquest projecte sigui una realitat que ho serà. L'entitat veïnal, que ha demanat la paraula al ple, reclama un pla de pacificació per acabar, diuen, amb la situació de desordre de mobilitat que viu al barri i evitar així mals majors. Lamenta més la sensació d'impunitat que pateixen els veïns quan no es compleixen les normatives de trànsit. Reduir dràsticament la circulació interior i civilitzar l'exterior abans del final de l'any 25. Inclús si es pogués aconseguir un esborrany del pla cap a l'estiu del 25. I és que després de tants anys i tants diversos governs, ja és hora de que aquest Ajuntament pensi i elabori un pla integral adient pel nostre barri. Mentrestant, demanem urgent presència dissuasòria de la Guàrdia Urbana perquè posi les sancions que toqui, que cada dia en podran posar. D'aparcament, de contradirecció, de tot. Des dels grups municipals d'Esquerra i Partit Socialista insten el govern a implementar mesures per controlar el trànsit, el soroll i l'aparcament irregular de cotxes i motos en hores punta d'entrada i sortida de les escoles. També la instal·lació de càmeres de vigilància. Té una oportunitat que hi ha un govern fort que pot intentar plantejar solucions a un problema històric que té aquest, el barri més històric de Badalona. Jo he viscut 30 anys al barri de Dalt la Vila i el que diuen és veritat, ho he patit i és un infern. La pacificació és una tasca pendent a Badalona i hi ha coses que ens van sorgir dubtes, no? Quan vam anar a xerrar amb l'associació de veïns, un dels grans dubtes era per quin motiu en el projecte de les actuacions de pacificació de 41 entorns escolars de la ciutat de Badalona no s'havia inclòs aquest barri dintre d'aquesta pacificació. Des de Guanyem asseguren que Badalona viu una anomalia que cal revertir i que la pacificació és necessària per vetllar pel medi ambient i la seguretat del municipi. Per a Badalona en Comú Podem es tracta d'una acció que s'hauria d'exportar a la resta de barris per un problema, diuen, de mobilitat, seguretat i salut pública. I el ple d'aquest mes de setembre també ha aprovat per unanimitat una nova edició dels Bons Consum. La campanya que s'està preparant de cara a la tardor comptarà més pressupost que en edicions anteriors i per primera vegada hi podran participar també els marxants de la ciutat. En el ple també s'ha aprovat la moció que demana convertir l'antiga fàbrica d'eines Canela en la seu permanent dels Castellers de Badalona. Una proposta presentada per Esquerra, als Comuns i Guanyem que s'ha aprovat amb el suport dels socialistes i l'abstenció del govern. Malgrat l'abstenció del Partit Popular, però l'alcalde s'ha compromès a fer-ho realitat. Des de dins del ple, però, i també mobilitzats a la plaça de la Vila, la colla Mikaku ha exigit a l'Ajuntament una seu permanent per poder assajar, ja que recorden que fa 25 anys que lluiten per tenir un local digne. Reiteren que no poden dur la seva activitat amb normalitat i que des del 2019 assagen a l'edifici de l'antic Mercat Mainon, on no hi ha subministrament elèctric. Disposen d'uns generadors que expliquen són vells, fan molt de soroll i molesten els veïns. Per això, després de descartar diversos espais que no eren aptes per a fer-hi castells, reclamen establir-se finalment a l'antiga fàbrica d'eines Canela, a tocar de l'Institut La Llauna. Això sí, els castellers tenen els seus dubtes que això s'acabi fent realitat. I van dir que des d'aquell moment que començarien, si ens interessava, que començarien en aquell moment a arreglar el local d'eines Canela. I encara no han fet ninguna cosa, no han fet res. Creiem que no és del tot fiable de que ens donin un local, igual que no han posat la llum.
La petició per un local d'assaig digne se l'han fet seva Esquerra, Badalona en Comú Podem i Guanyem, que ha posat de manifest que la situació de la colla és una anomalia quan es compara amb d'altres ciutats. Quan es passeja per altres ciutats, és una anomalia que tinguem els castellers com els tenim. Ho és, abans l'alcalde ha citat Granollers, només cal veure quin local d'assaig té Granollers, és una anomalia. Republicans i Comuns han reclamat mesures urgents i provisionals fins que no es rehabiliti l'antiga seu d'Eines Canet. Fem tot el possible per resoldre els problemes que fa tants anys que arrossegueu, sigui qui n'ha sigut el responsable, i fem-ho per ells, perquè si no, al final els castellers desapareixeran. Nosaltres el que també hem proposat en aquesta moció, una compra d'un generador o varis, fins i tot generadors per part de l'Ajuntament, que sabem que seria una compra d'un contracte menor, que fes possible doncs, que locals com el Maignon tinguessin llum. El govern ha optat per abstenir-se, però de forma constructiva, en paraules de l'alcalde. El Biol, de fet, s'ha compromès a dotar de pressupost la reforma d'Eines Canela per fer-la realitat. Això sí, també demana un vot de confiança als castellers, ja que alertat serà un procés llarg. Si podem començar el 25, a finals del 25, podem estar molt contents. Però aquest és el nostre compromís, i és el que volem fer, perquè ens ho creiem. Mentre es debatia aquesta moció al ple, la colla dels de la camisa de Colomicacos manifestaven a la plaça de la Vila per donar visibilitat a les seves demandes amb pancartes on s'hi llegia Micacos sense sostre. I a banda dels castellers, una quarantena de persones també s'han mobilitzat aquest dilluns per reivindicar la posada en marxa de la nova escola Ventós Mir. Sota el lema "Volem una escola nova ja", la manifestació sortia des de l'escola Ventós Mir per arribar fins a la plaça de la Vila. Nens, pares i mares han demanat a l'Ajuntament que avanci en el projecte de construcció de la nova escola. També denuncien una manca de transparència en el procés i endarreriments en el calendari. L'Associació de Famílies del Centre té dubtes sobre l'estat de la licitació de l'excavació arqueològica dels terrenys de l'antic solar de l'Estrella, on s'ha de construir la nova escola. Per això exigeixen informació. Recordem que el govern local assegurava a finals de juliol que es reuniria amb l'AFA al mes de setembre, una trobada de la qual les famílies afirmen no tenir-ne constància. Bona tarda. El Congrés debatrà la proposició de llei de Junts per lluitar contra la reincidència. La proposta va comptar amb els vots favorables del PSOE i del PP, que obren la porta a endurir les penes als delinqüents multireincidents. La iniciativa planteja canvis en els registres per facilitar que els jutges puguin imposar penes d'un a tres anys de presó als delinqüents que hagin estat condemnats en tres o més ocasions per delictes similars, encara que només hagin comès furts de menys de 400 euros. També tipifica amb més severitat el robatori de dispositius mòbils i ordinadors, i els ajuntaments podran presentar-se com a acusació particular als jutjats. Junts ha obtingut el suport del PSOE a una iniciativa que, segons el text, neix com a resposta a un augment del 6% de la delinqüència a Catalunya, segons Mossos d'Esquadra. La diputada de Junts, Marta Madrenas, ha posat de manifest l'alarma social que provoquen els furts produïts per un grup reduït de persones que, malgrat que són detinguts, continuen delinquint en un clima d'inseguretat alerta cada vegada més gran. Ara el text es veurà en comissió, on pot patir modificacions abans de tornar al ple per la seva aprovació. I a tot això, l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, reitera una vegada més solucions legals a la multireincidència en els delictes i s'ha adreçat directament al ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska. En aquesta ocasió, i de nou a través de les xarxes socials, posa com a exemple la detenció d'aquesta passada nit, que ja en van 65 d'una mateixa persona. Entre dilluns i aquesta passada nit, l'home hauria provocat destrosses en 19 cotxes en aparcaments municipals de la Salut i Llefià. El líder del PP ha aprofitat per dir que aquest cop el detingut és espanyol. Surt així el pas de les crítiques de la setmana passada de la ministra de Migracions, Elma Saiz, que va denunciar recentment el viol davant l'Observatori del Racisme i la Xenofòbia. Y mi pregunta que hago en general y especialmente al ministro que me está criticando en estos momentos en el Congreso de los Diputados es, señor ministro, ¿cómo le explico yo a esos vecinos que les han reventado el coche que la persona que les ha destrozado uno de sus bienes más importantes ha sido detenido 65 veces y está en la calle?
Estamos hablando de un hombre nacional, español. Lo digo porque yo lo denuncio absolutamente todo. En este caso es España. I la consellera d'Interior, Núria Parlon, vol revertir la corba delinqüencial a Catalunya i es mostra preocupada per algunes tipologies delictives. Aquesta és una de les prioritats del Departament per aquesta legislatura, durant la qual el govern català vol fer front amb contundència les ocupacions delinqüencials. Parlon ha enumerat les prioritats del nou govern en matèria de seguretat i ha remarcat que les polítiques que s'impulsin en aquest àmbit han de tenir també una visió preventiva. Segons ha assegurat la consellera, les ocupacions delinqüencials estan provocant greus problemes de convivència, ja que en moltes ocasions estan relacionades amb plantacions de marihuana. Parlon afirma que s'hi actuarà amb fermesa. Però davant de l'ocupació delinqüencial, la que genera greus problemes de convivència, la que fa que la ciutadania se senti clarament insegura en els seus barris, hem de tenir una resposta. I aquesta resposta passa per una millor coordinació policial, per actuar davant de la flagrància, és a dir, tal com es produeix l'ocupació, i evidentment en els casos que detectem que darrere d'aquella ocupació hi ha una situació de vulnerabilitat social, s'han d'activar tots els circuits necessaris. Pel que fa a l'índex de seguretat, la consellera afirma que les dades són raonablement positives. Alerta, però, de l'empitjorament en determinat tipus de delictes. Per combatre'ls, Parlon ha anunciat la creació d'un pla contra les armes blanques. Farem un pla específic per combatre la presència de les armes blanques en l'espai públic. Totes les derivades que això està tenint a dia d'avui, que són molt preocupants i no cal incidir més perquè és un dels temes que ens preocupa i que ens ocupa de forma imminent. A banda de les armes blanques, la consellera també ha parlat de violència de gènere i de multireincidència. El Departament d'Interior crearà una comissaria específica sobre la violència per les dones per millorar-ne la intervenció. També adverteix que el sistema ha de ser més eficaç davant la reincidència múltiple i ha anunciat la creació d'un grup interdisciplinari amb la Conselleria de Justícia per agilitzar els processos judicials. I el president del grup municipal d'Esquerra Republicana, Àlex Montornès, considera que el model de seguretat del govern dels populars no ha funcionat. El Badalona Matí de Radio Ciutat ha argumentat que augmentar el nombre d'agents és insuficient i que la política en aquesta matèria ha d'anar acompanyada d'una inversió en polítiques socioeconòmiques contra l'empobriment de la població. Hi ha uns codis postals on es concentra la gent que fa aquests delictes. I per què és això? Pues perquè en aquells barris hi ha una manca d'oportunitats. I sí que hi ha gent que roba perquè li ve de gust, però això és una minoria. Ataquem les desigualtats i resoldrem aquest problema. I en paral·lel sí, jo no vull que hi hagi cap delicte a la nostra ciutat, no vull que hi hagi incivisme a la nostra ciutat. Però el model Albiol està veient-se que no funciona. I la Rambla de Sant Joan entre els carrers de Francesc Macià i Ventura Gassol serà reurbanitzada en els pròxims 2 anys. Els treballs s'iniciaran el mes d'octubre amb un pressupost de prop de 8 milions d'euros, 5 a càrrec de l'Ajuntament de Badalona i l'Ari de l'Estrella i 3 provinents de l'Incasol. Les actuacions de remodelació inclouen la reforma del torrent de la Batllòria i la plaça del Baró de Maldà al barri de Coll i Pujol. També la creació de 5 zones verdes, una d'elles de 5.000 metres quadrats al solar de l'Estrella amb una àrea de jocs infantils a tocar del que serà el nou edifici de l'escola Ventos Mir i una promoció de 200 habitatges, un centenar dels quals de protecció oficial. Les obres també permetran ampliar les voreres de carrers propers com Sant Gonçalo Camèlia amb nova pavimentació, clavegueram, il·luminació, arbrat i mobiliari urbà. També s'ubicarà un carril bici bidireccional a la Rambla de Sant Joan. Millores des d'un punt de vista urbanístic al carrer Torrent de Batllòria, Rambla Sant Joan, com he dit, República Portuguesa, Font i Escolar, carrer Guixeres, carrer La Trilla, Valdomer Solà, Sant Gonçal, Maragall i el carrer Camèlies. Aquests són alguns dels carrers que veuran millorada la seva composició urbanística des d'un punt de vista d'asfalt, de voreres. Des de l'àmbit de territori
Territori i Sostenibilitat asseguren que aquestes actuacions donen resposta a les reiterades reclamacions del veïnat per millorar la mobilitat i accessibilitat d'aquesta zona del municipi. Donem resposta a aquesta reivindicació històrica d'un barri que té voreres estretes, que té moltes dificultats per les persones amb una capacitat de mobilitat reduïda i, per tant, l'obra no només és una gran transformació urbanística, sinó que també va al detall d'accessibilitat pels veïns i és una qüestió molt, molt demandada. L'alcalde ha demanat paciència als veïns de Coll i Pujol i del Raval, que es veuran directament afectats per les obres. També els conductors, que veuran alterada la circulació habitual a mesura que avancin els treballs de remodelació, que, recordem, començaran a l'octubre. I més qüestions amb motiu de la Setmana Europea de la Mobilitat. La plataforma Transformem l'Autopista ha tornat a sortir al carrer per denunciar la contaminació que provoca la C31. Des del pont que connecta els carrers de Sant Felip i d'en Rosés, el conegut com a pont del Xiclet, han penjat pancartes per conscienciar dels problemes que genera la C31. Des de la plataforma consideren que en els darrers 3 anys han aconseguit que molts ciutadans i grups polítics s'assumin a les seves reivindicacions, però ara exigeixen més concreció a les administracions perquè formulin una proposta per reduir l'impacte negatiu en la salut dels badalonins. Per aconseguir-ho, preparen conjuntament amb altres municipis afectats un nou tall a la C31 a finals d'octubre. I les tallarem tantes vegades com faci falta per visibilitzar-ho, no per fer la punyeta a ningú, sinó per visibilitzar-ho. De fet, estem treballant amb gent de Montgat i de Sant Adrià per tallar-la de cara a final d'octubre en el marc del Dia Mundial de les Ciutats, perquè de fet el que nosaltres reivindiquem i volem és una ciutat normal, una ciutat habitable, una ciutat saludable, com hi ha en altres llocs, no? I que malauradament aquí a Badalona fa més de 60 anys que no la tenim per culpa d'aquesta infraestructura. I Segundo Premio serà la pel·lícula que representarà a Espanya als Oscars 2025. Així ho ha anunciat aquest matí l'Acadèmia de Cinema Espanyol, que ha deixat fora les altres dues candidates, Marco i l'Estrella Azul. La nominació de Segundo Premio, dirigida per Isaki La Cuesta i Pol Rodríguez, que compta amb la direcció de fotografia del badaloní Takuro Takeuchi, encara ha de ser ratificada, ja que abans s'ha de conèixer si Hollywood l'inclou entre les 5 finalistes al Premi a la millor pel·lícula internacional. El film se situa a finals dels anys 90 en una Granada en plena efervescència artística i cultural i explica la trajectòria i la llegenda de Los Planetas, un dels grups més importants de l'escena musical espanyola independent. A més, es toquen els temes que el grup tracta al disc, com les addiccions, el desamor, els dubtes i la decisió de si volen treballar en una multinacional o no. De moment, el film ja va rebre la Biznaga d'Or a la millor pel·lícula en l'últim Festival de Màlaga. Periodista i escriptora badalonina Pilar Rahola ha recollit aquest dimarts el 57è Premi Prudenci Bertrana de novel·la amb la seva ola Cornelius l'Almogàver, un relat que tracta de rememorar el passat de Catalunya i la seva època daurada. La ciutat de Girona ha tornat a ser l'escenari de l'entrega dels Premis Literaris de la Fundació Prudenci Bertrana, que ja en va anunciar els guanyadors dels 4 guardons el passat mes de juny. Els altres premiats han estat Josep Anton Fernández amb el 47è Miquel de Palol de Poesia, Salvador Sabrià s'ha endut el 45è Carles Rahola d'Assaig i Teresa Muñoz el 39è Ramon Montaner de Literatura Juvenil. Pilar Rahola aprofita aquesta novel·la per crear un relat sobre la resistència i la perseverança dels avantpassats catalans i on reivindica i defensa la llengua i cultura catalana que creu que està en perill. Hola, bona tarda. Avui comencem amb la reacció unànime en contra de Junts dels diferents sindicats en defensa del dret a l'habitatge. El Sindicat de l'Habitatge de Badalona critica el no de Junts, que aquesta setmana tombava l'admissió a tràmit de la proposició de llei per regular el lloguer temporal i d'habitacions al Congrés dels Diputats. L'entitat fa una lectura crítica dels partits polítics i les institucions que, segons afirmen, mantenen la roda de la mercaderia de l'habitatge, afirmant que, lluny de solucionar la problemàtica, la cronificació i que sembla que els partits es riguin de la precarietat de la classe treballadora. Per altra banda, asseguren que el que ha passat al Congrés els recorda a Badalona, on critiquen la manca de polítiques en aquest àmbit.
recorda una mica, no, a la situació que vam viure ja a Badalona, no, amb l'Ajuntament d'Albiol, no, on va presentar una moció en contra de la regulació de lloguers. El que pot fer com a alcalde, no, és no tolerar tots els desnonaments que s'estan produint a la ciutat, els talls de subministrament, uns serveis públics que estan absolutament saturats, com són els serveis socials, i el que li demanem almenys és que les nostres condicions de vida no empitjorin de la forma que ho estan fent. I també ha criticat el no de Junts al debat sobre la regulació dels lloguers de temporada al sindicat de llogateres. Els acusa de vendre's al país i obstaculitzar l'accés a l'habitatge als joves. Així ho ha denunciat el sindicat durant una concentració la tarda d'aquest dimarts a les portes de la seu del partit a Barcelona, que ha plegat mig miler de persones. Des de l'entitat asseguren que en privat Junts els havia assegurat la seva abstenció a la proposta de tramitació de la llei perquè pogués ser debatuda al Congrés. La portaveu del sindicat de llogateres, Carme Arcarazo, ha titllat de vergonyós aquest canvi de posicionament dels postconvergents i afirma que han condemnat milers de persones a viure en la misèria i la precarietat. És una vergonya. Acaben de deixar tirats a milers de persones. Acaben de condemnar els llogaters d'aquest país a la misèria i a la precarietat. Van de patriotes, però es venen al país. I això s'ha d'aturar com sigui. El sindicat de llogateres no pararà i avui hem vist que no és només el sindicat de llogateres, sinó que moltes organitzacions socials d'aquest país ens donen suport i la ciutadania està que treu fum. L'exregidor socialista Eduard Tortajada ha mort aquesta matinada als 71 anys a causa d'una malaltia neurodegenerativa. Home fort dels governs de Mai Terquer i Joan Blanc, va ser regidor de diferents àrees de l'Ajuntament de Badalona, entre elles la d'urbanisme, durant els anys 83 i 87. Tortajada va estar al darrere de les grans decisions de govern dels socialistes al municipi, com la urbanització del port de Badalona i el barri de Montigalà. També va ser responsable de comunicació del consistori i primer tinent d'alcalde entre els anys 2003 i 2007. A més, era la persona que s'encarregava de les relacions entre el grup municipal i el partit a Barcelona i Catalunya. Eduard Tortajada va deixar la política l'any 2007, després de 23 anys implicat al govern badaloní. Ho va fer a causa de la malaltia neurodegenerativa que patia i per la qual ha mort la matinada d'aquest dijous 19 de setembre. Més enllà de la política, va publicar un llibre i va fer una exposició amb una cinquantena d'obres pictòriques. Arran de fer-se pública la mort de Tortajada, han estat moltes les mostres de condol a les xarxes socials. Algunes d'elles provenents de persones properes durant tota la seva vida política, el mateix Partit Socialista, exregidors d'altres formacions i l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol. I canviem de qüestió. El govern municipal demana al Ministeri de Transició Ecològica que inclogui Badalona en el projecte de regeneració de platges i construcció d'espigons per combatre les conseqüències del canvi climàtic. Recordem que els darrers temporals han provocat una gran pèrdua de sorra al litoral badaloní que no s'ha pogut recuperar per aquest estiu. La regidora de Medi Ambient, Sònia Egea, fa una crida al govern estatal per sumar esforços i fer front a les mancances de sorra que s'han viscut durant aquesta temporada de bany. Una temporada que no ha comptat amb el servei de dron aquàtic per a netejar la brutícia que s'aboca al mar en episodis de fortes tempestes, mentre que l'embarcació Pelicà va funcionar al mes d'agost i setembre. A causa de la millora de la sequera sí que han pogut reobrir bona part de les dutxes, prop d'una vintena i rentapeus, una quinzena, ubicats arreu de les platges del municipi. Una de les preocupacions de l'executiu passa per comptar amb la implicació del Ministeri de Transició Ecològica en la recuperació de les platges badalonines, especialment en aquelles on la pèrdua de sorra ha estat més evident. Hi ha una sèrie de municipis, però Badalona sembla que no està incorporada en aquest projecte. Val? És un tema que no només ens afecta a nosaltres, sinó a altres municipis, però que nosaltres notem, doncs, que no se'ns té molt en compte, la veritat. I aquest any, l'any passat, hem pogut donar tots els serveis, però hi ha preocupació de cara a l'any que ve com entomarem aquest problema de la manca de sorra. Egea també proposa repensar el funcionament de les guinguetes després que els seus responsables reclamin una baixa del cànon que enguany ha superat els 40.000 euros per optar a la concessió i més facilitats per a dur a terme les seves activitats. Hem d'estudiar també el número de guinguetes perquè no sabem, ara n'hi ha 8, i han pogut seguir mantenint les 8, però a nivell
a nivell de sorra, no sabem els temporals de l'hivern el que ens portarà, no? Aleshores, això també s'ha de tenir en compte, però s'ha de fer una valoració general, horaris... Des del govern també fan un balanç positiu de la platja per a gossos, que des d'aquest estiu disposa d'un contracte definitiu, un fet que permetrà reobrir-la abans de la propera temporada de bany. I parlem ara del Port de Badalona, que treballa amb l'Ajuntament per reordenar la seva infraestructura per poder encabir embarcacions més grans i també catamarans. I és que la presència al Cans Yachting Festival ha servit a Marina Badalona per estudiar quines són les tendències que tenen més sortida dins del sector nàutic i aplicar-les a la ciutat. La posada en marxa del canal va acompanyada de 200 nous amarradors, una ampliació que permetrà moure embarcacions del port cap al canal i poder reordenar l'espai d'amarratge actual. Dins d'aquesta modificació, el port aprofitarà per crear amarradors més amplis que permetin l'arribada d'embarcacions de diferents tipus. Una d'elles, els catamarans, que segons el gerent de Marina Badalona, Imanol Sanz, són les que tenen més èxit entre les famílies. Poder orientar-ho cap a aquelles eslores que les tendències estan marcant. I no només les eslores, sinó també els tipus d'embarcacions. S'ha constatat, i Canes amb això ha sigut un referent, i cada any ho demostra més, també el tema dels catamarans com un producte, una embarcació que mica en mica s'està fent un forat. Un altre dels canvis que es volen aplicar al port és ampliar fins al 15% l'espai destinat a les pernoctacions temporals de tan sols uns dies, que en l'actualitat ocupen el 10% de la dàrsena. Pel que fa als interessats que s'han acostat fins a l'estand badaloní del Saló Nàutic de Cans, ho han fet atrets pel canal del Gorg i la seva proximitat amb Barcelona. Això ha portat el govern a reflexionar sobre com ha de ser la presència de Badalona a futures fires internacionals. Hem d'aprofundir de quins són els atractius que ofereix la ciutat del Port de Badalona, la ciutat de Badalona, amb aquella persona doncs, que vol comprar un amarratge a Badalona o vol tirar-se una temporada llarga amb la seva embarcació a Badalona. Quins són els punts d'atracció? No? Recordem que durant els 6 dies que Badalona ha tingut un estant a Cans, prop de 350 persones hi han demanat informació. La següent cita internacional que permetrà donar a conèixer la ciutat serà Fitur, a Madrid, la fira de turisme més gran d'Europa. La Marea Pensionista torna a les mobilitzacions a la plaça de la Vila per reivindicar la millora de les pensions i del sector sanitari públic. Un cop més han sortit al carrer per denunciar la privatització dels sectors, assegurant que la lluita per unes pensions dignes són vitals per un futur social millor. Els membres de la Marea Pensionista reivindiquen els drets dels jubilats a cobrar una pensió digna i suficient per arribar a final de mes. Exigeixen al govern que es realitzin les auditories dels comptes de la Seguretat Social i afirmen que les pensions sí són sostenibles en contra del que afirma el govern. També han denunciat la privatització dels serveis essencials i es queixen del control creixent de les mútues. És per això que aposten per augmentar el nombre de treballadors i de recursos en la sanitat pública. Pel que fa a properes accions, a banda de mobilitzar-se tots els dijous a la plaça de la Vila, ja tenen previst una altra manifestació de cara al 30 de setembre a Barcelona i tenen prevista una altra de cara a l'octubre a Madrid. Que la gent pensi que els serveis públics com les pensions públiques són sostenibles i per tant hem de lluitar en contra de la privatització i que això serà possible si nosaltres lluitem i defensem els nostres drets. Iremos a Sant Jaume a defender nuestros derechos, a exigirles que sigan con la sanidad pública 100% de calidad, con la educación, con la dependencia. Molt bona tarda. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, assegura que vol acabar el mandat havent incrementat un 50% el nombre d'agents de la Guàrdia Urbana. Així ho ha dit aquest dijous en la presentació dels 43 nous agents que s'han incorporat al cos que ha tingut lloc a Bufalà, a la plaça d'Antònia Boada. Durant l'acte on hi han assistit unes 300 persones, Albiol ha reiterat que cal acabar amb la multireincidència.
Durant la presentació, Xavier García Albiol ha demanat als agents, 26 homes i 17 dones, sensibilitat amb els veïns que pateixen delinqüència. D'ençà que és alcalde, assegura, ha incorporat una seixantena d'agents al cos i en un futur vol augmentar-ne el nombre, 5 en la pròxima promoció i 15 l'any vinent. L'alcalde ha dit que vol que en acabar el mandat els veïns se sentin representats amb el cos de la Guàrdia Urbana. Mi objetivo durante estos 4 años es aumentar el 50% el número de agentes de la Guardia Urbana y yo creo que vamos una buena tendencia. Como os decía, 23 agentes hace unos meses, hoy 43. La intención que tenemos desde el gobierno es que en la próxima convocatoria se puedan incorporar 5 plazas más, el año que viene 15 o 16. Durant el discurs, Albiol ha tornat a posar el focus en reclamar a l'Estat que impulsi canvis legislatius per evitar la multireincidència. Ha titllat de barbaritat i despropòsit que aquest perfil de delinqüents segueixin al carrer i ha demanat contundència. Aquel que sea multireincidente y que sea catalán o español, detenido y a prisión un montón de años. Y aquel que haya venido de fuera, detenido y se le devuelve a su país. També ha apuntat que cal actuar contra l'ocupació i defensar el dret del propietari del pis i dels veïns. L'acte ha finalitzat amb l'entrega de les credencials dels 43 nous agents del cos de la Guàrdia Urbana que s'incorporen de manera definitiva a principis d'octubre. Segons l'alcalde, els agents han vingut per convertir-se en la millor Guàrdia Urbana de Catalunya. I ara els parlem del primer debat de grups municipals de la nova temporada del Badalona 360, que s'ha centrat en les darreres dades de criminalitat de Badalona i també entorn de la polèmica dels darrers tuits de l'alcalde Xavier García Albiol. Mentre que el govern del PP assegura que els delinqüents multireincidents són un dels problemes principals de la ciutat, l'oposició acusa el govern d'utilitzar això per tapar una mala gestió de la seguretat. David Mejía, regidor del PP i responsable de l'àrea de Via Pública i Mobilitat, ha defensat que els missatges de l'alcalde i del govern no se centren en la nacionalitat dels delinqüents, sinó en el problema de la multireincidència. Mejía assegura que, malgrat que Guàrdia Urbana i Mossos han augmentat més d'un 40% les detencions, aquest esforç és en va si els delinqüents no acaben anant a la presó. És que l'important és el fet delictiu del que estem parlant, no és de quina nacionalitat té, si és immigrant o si és una persona nacional. La qüestió és el que passarà quan s'agafa i s'enxampa aquest delinqüent. L'oposició, en canvi, considera que les dades, lluny de millorar, han empitjorat des que Albiol és alcalde. Per Fernando Carrera, president del grup municipal del PSC, les dades ja eren dolentes abans, però ara són encara pitjors, segons les darreres dades publicades pel Ministeri. De la realitat, el punt de partida és que Badalona ja estava en una situació a nivell de delictes elevada front la resta de Catalunya, és un fet. La realitat és que va arribar un senyor que va dir que ho arreglaria tot, i ho han pitjorat. És un fet. I la realitat és que les dades són pitjors, és un fet. L'any 2024, l'any de la transformació, no. L'any 2024, l'any de les males dades en seguretat. Àlex Montornès, president del grup d'Esquerra Republicana, afirma que el debat no ha de girar entorn d'endurir lleis ni penes, sinó per com reforçar el sistema judicial. A més, Montornès apunta que la xenofòbia de la que s'acusa el Albiol pels darrers tuits no és una cosa nova, sinó que ja hauria quedat demostrada de fa anys. Ha fet política xenòfoba en el passat, i no ho dic jo, ho diu el Consell d'Europa, que l'any 2018 va emetre un informe on posava en Xavier García Albiol com a exemple de polític xenòfob i racista. Ho diu el Consell d'Europa, no ho dic jo. En la mateixa línia s'ha pronunciat la portaveu del grup de Badalona en Comú Podem, Rosa Trenado, qui demana descongestionar els jutjats i qui també considera demostrat que l'alcalde és xenòfob. Si Albiol tiene la fama a nivel nacional de entre la gente progresista de ser un racista y ser un xenófobo, creo que no se la hemos dado nosotros. Creo que es algo que se ha ganado él por méritos propios con los vídeos y los tuits que hace. Per l'exalcaldessa i presidenta del grup de Guanyem, Dolors Sabater, parlar de multireincidència o d'immigració és una distracció per amagar, diu, els casos de corrupció política i les males dades de criminalitat a Badalona.
tot aquest soroll, no?, de la multireincidència, no està servint també per amagar, per tapar i perquè la societat no pensi amb els lladres de guant blanc, amb els lladres que estan robant a mans plenes milions i milions de diners públics? En el que sí que han estat d'acord tots els grups és en controlar el trànsit de vehicles de dalt la vila i avançar en la pacificació d'aquest barri històric, en la mateixa línia que van acordar en el darrer ple municipal. El tanatori de Badalona ha acollit aquest migdia el comiat del polític socialista Eduard Tortajada, mort ahir. D'entre els assistents, l'exalcaldessa Maite Erqui, qui va treballar amb ell colze a colze com a primer tinent d'alcalde i responsable d'àrees com urbanisme o serveis personals. Al costat de companys de partit dels diferents mandats socialistes com Josep Duran o José Antonio Lara o l'exdirigent del socialisme català Josep Maria Sala, el funeral ha comptat amb companys de l'època d'altres formacions polítiques. És el cas de Pere Sió o Ferran Falcó, aleshores regidors de Convergència, o Àlex Mañas d'Iniciativa. També regidors actuals com el socialista Fernando Carrera o el republicà Àlex Montornès. L'exgerent de Marina Badalona, Juan Felipe Ruiz, que havia estat president de l'entitat Voluntaris Badalona, Joan d'Escalada, o l'arquitecte Antoni Poch, també han acomiadat el polític adrianenc, però amb llarga trajectòria a Badalona. Un camí, com dèiem, que va fer molt de prop amb l'exalcaldessa Maite Erqui, qui ha destacat d'ell la capacitat negociadora. Un talent que també ha posat de relleu l'actual alcalde de la ciutat, el popular Xavier García Albiol. Ell sabia escoltar, però aconseguia ser escoltat. I aquesta actitud que tenia, doncs, va fer que ja des de molt temps ell i jo ens haguéssim d'entendre. Per una part, per les meves responsabilitats en àrees que a nivell d'edificis, per exemple, el tema d'educació, com el tema de serveis socials, com el tema de sanitat, hi va haver-hi molt de moviment i, per tant, no ens havíem d'entendre. I, evidentment, després pues, va ser la meva mà dreta i esquerra quan vaig accedir a l'alcaldia. Varen coincidir molts anys, ell era una mica el que negociava en nom del govern i la relació amb ell des d'un punt de vista polític estava molt bé i des d'un punt de vista personal també, el fet de tindre que estar constantment negociant, jo en aquests moments estava en una posició minoritària dins de l'Ajuntament, però sempre em va tractar amb molt de respecte. I parlem ara de dalt la vila, on l'associació de veïns proposa restringir l'accés al barri només a residents i serveis i posar càmeres de seguretat per controlar-ho. Aquesta és una de les mesures que proposen per acabar amb l'augment del trànsit a les hores punta. Diuen que hi ha vehicles que utilitzen el barri com a drecera o d'altres que, segons expliquen els veïns, aparquen en qualsevol indret per deixar els infants a l'escola. L'entitat veïnal reclama que la Guàrdia Urbana hi actuï i també considera necessari que les escoles s'impliquin en la pacificació del barri. Algunes parets i balcons dels veïns del dalt de la vila llueixen pancartes de tela amb lemes com "Pacifiquem dalt de la vila", "Respecteu els senyals de trànsit", "Stop cotxes" o "Respecte als vianants". Alguns conductors, explica l'associació de veïns, utilitzen els carrers del nucli antic per evitar la incursió en el centre de la ciutat. Altres hi aparquen on està prohibit per visitar familiars o deixar els infants a l'escola. Són cotxes que passen per fer la volta per no tindre que baixar pel centre de Badalona, per escurçar. A vegades fins i tot entren en contradirecció o per desconeixença del barri o perquè ja s'ho saben i fan la trampa. Famílies que venen a visitar o persones que estan buscant lloc per aparcar i com saben que aquesta zona, la grua, passa gairebé mai, criden molts veïns a la grua perquè ja no els deixen entrar al garatge o que estan interferint i no venen. Al dalt de la vila hi ha dos centres educatius i l'escola de música moderna. Un dels moments de caos del trànsit es dona a les hores d'entrada i sortida. En carrers interiors, com el de Barcelona o el del Temple, i els que hi ha al marge, com l'avinguda del president Companys. L'entitat considera que cal que les escoles també s'impliquin en la pacificació del barri, però de moment, diu, no han estat receptives. I més qüestions, uns 400 patinets elèctrics manipulats descansen al dipòsit municipal de Santa Coloma de Gramenet. Aquesta acumulació ha provocat que gairebé no quedi espai per emmagatzemar tots aquests vehicles de mobilitat personal que requisa la policia local. El govern colomenc fa una crida per establir una ordenança de mobilitat d'abast metropolità.
L'alcaldessa de Santa Coloma, Mireia González, proposa que les ciutats de l'àrea metropolitana es posin d'acord per marcar una regulació comuna. Considera que la situació actual exigeix que s'estableixi una normativa unificada que permeti gestionar amb condicions aquest tipus de vehicles. En un context com l'àrea metropolitana, segurament ens hem de posar d'acord les ciutats per fer-ho de forma en paral·lel, no? Perquè no tindria sentit que nosaltres tinguéssim una regulació i Badalona o Sant Adrià, que són aquelles ciutats a les que s'accedeix de forma molt fàcil amb el patinet, en tinguessin unes altres, no? Això segurament seria convenient que poguéssim elevar aquesta reglamentació a nivells metropolitans. Alguns propietaris de patinets trucats han estat molt creatius, segons l'alcalde. N'hi ha, diu, que superen els 70 km per hora. Davant les elevades multes i taxes per recuperar els patinets, els propietaris opten per abandonar-los. L'Ajuntament colomenc treballa per una modificació de les ordenances locals per tal de poder traslladar els vehicles abandonats a plantes de reciclatge. I aquest dijous ens ha deixat l'Arseni Santos, presentador durant molts anys del programa de sardanes de Radio Ciutat de Badalona, Esclat de Cobla. Apassionat de la sardana entre el 2010 i el 2019, Santos va prendre el relleu d'aquesta secció de l'emissora que prèviament havia presentat Joaquim Riera per donar-li continuïtat a la difusió d'aquest ball i música catalanes. La vetlla començarà aquesta tarda al Tanatori de Badalona a les 5 i la cerimònia serà demà dissabte a les 12 del migdia.